A veure, el Verhofstadt està esperant a veure els catalans que voten en aquestes eleccions. Quan voten, quina participació hi ha i què surt de les urnes. Per tant, com a europeu, diu, ostres, heu fet unes grans manifestacions que han impressionat el món, vau fer una gran votació al Parlament Europeu, al Parlament de Catalunya el 2012, ara veurem si els catalans seguiran demandant tan explícitament o no doncs els partits que hauran estat propi. Per tant, ell va ser molt respectuós amb el right to decide, dret a decidir, i per tant, més enllà d'això, ja era ficar-se en un debat que només hem de fer els catalans, que és convèncer, en el nostre cas, més i més catalans perquè abracin l'estat propi. No? Per tant, és molt europea i molt diplomàtica. El que encara és més rellevant és que en el míting de Vic doncs vam estar voltant per Vic, caminant amb l'alcalde, i ens vam fer una selfie al balcó amb l'alcalde de Vic, que és el president de la AMI. I això és una dada que el senyor Freixot sabia. I a l'Ajuntament de Vic hi penja una estelada gegant. Bueno, doncs tu mateixa interpreta. Forma part del llenguatge no verbal de Brussel·les. Però... Martin Schulz va dir en el debat que Escòcia crearia un precedent. És una cosa que vinc dient jo en els mítings i vinc dient jo des de fa dies, i ho va dir Martin Schulz, com qui no vol la cosa, que Escòcia crearà un precedent. I per tant, si el 25 de maig les eleccions van molt bé, des del punt de vista de la participació i de la victòria de Convergència i Unió i d'altres partits sobiranistes, si a l'11 de setembre tornen a anar com el de l'any passat, molt bé, i després el govern espanyol prohibeix la consulta, estarem en un altre escenari. Però entremig pot passar que Escòcia guanyi el sí. Llavors què pot passar? Doncs que el dia següent del referèndum escocès Cameron ofereixi diàleg per negociar el nou estat i la Unió Europea ofereixi diàleg també per negociar la continuïtat d'Escòcia dins de la Unió, per mitjà d'un procés d'ampliació interior. Per tant, si tot això passa en positiu, i ens va tot aquesta conjunció estral favorable, succeeix, PP i PSOE no poden seguir dient no hi ha problema, no hi ha consulta. Perquè llavors Europa, que ja està insinuant coses, i la comissària Reding va venir a Barcelona el febrer del 2014 i va dir-li al número 2 de García Margallo que el govern espanyol negociï amb Catalunya sense línies vermelles, doncs ja estem dient coses. Per tant, encara es confia que l'estat espanyol es mogui i ja veurem què passa si no ho fa. Depèn del resultat. Clar, si guanya el no per un 70% contra 30% és una cosa. Si guanya el no un 43% a un 38%, a un 53% és una altra cosa. No? Per tant, jo penso que el sol fet que Escòcia voti ja és un dia de festa per Catalunya, de qualitat democràtica, de respecte real de la voluntat de la gent, del vot de la gent, que Verhofstadt també va insistir en el debat ahir, no es pot ignorar la veu de la gent. És a dir, Escòcia, si fan més del 40% del vot, el sí, que ara les enquestes diuen que està per sobre, ja està quasi empatat, però a mi m'ho han dit això molts diputats escocesos, només que fem més del 40% de sí ja hem guanyat, perquè la diferència serà molt petita, demanarem el concert econòmic, que la independència fiscal és el 70% de la independència d'un país, i si no ens la dona, d'aquí 5 anys farem un altre referèndum, perquè per població la piràmide d'edat ens indica que com més gran és la població, més status quo, com més jove és, més preferència per la independència. I és més, Graham Watson, president del Partit Liberal Demòcrata Europeu, diputat reputat i experimentat, va venir a Barcelona el mes d'abril i en un sopar va dir Escòcia serà independent o en un primer o en un segon referèndum. I dic, un segon referèndum explica això. I llavors diu, és que Anglaterra, UKIP, aquest partit independentista anti-Unió Europea britànic, anglès, o quedarà primer o segon, però condicionarà moltíssim el govern de Cameron. L'obligarà a fer un referèndum per garantir si se surt o no de la Unió Europea. Això què vol dir? Que com que el UKIP és un partit encara més a la dreta dels Tories, això vol dir que si aquest partit puja, que pujarà a les eleccions europees, més i més laboristes, que són els que estan dubtosos a Anglaterra, a Escòcia, perdó, votaran que sigui en el referèndum. Per tant, hi ha un procés de separació creixent de les preferències dels votants a Anglaterra-Escòcia. Escòcia és transversal, com a Catalunya, l'aposta per polítiques socials,
aquesta no és la prioritat de la dreta britànica, com tampoc no és la prioritat de la dreta espanyola. Perdona, que... Uf, no ho sé. Jo estic ara focalitzat en el dia 25. Em preocupa el dia 25, després hi ha 11 de setembre, després del referèndum escocès, hi ha massa pantalles al davant per passar com per imaginar-me el dia 9 de novembre. Vull dir, això queda molt lluny. No sabem què pot passar en 6 mesos. Un partit pot quedar primer o segon, i quan un es presenta a unes eleccions pot passar de tot, no? A veure, no és més un tema de fracàs, jo no utilitzaria aquesta paraula, perquè depèn de qui quedi primer, no? No és el mateix que quedi primer el PSC, com el 2009. Si ara guanya Esquerra, doncs jo prefereixo que guanyi Esquerra les eleccions, posats a quedar segons, doncs jo, abans que sigui el PSC o el PP qui guanyi, ja m'està bé. Per tant, si guanyés Esquerra, afectaria el procés? A veure, és que jo no he tingut temps de teoritzar, ni estic vivint el dia, com pots imaginar-te, llavors no estic fent teories sobre com serà interpretat el resultat, vés a saber per on. No ho sé. A veure, Esquerra té una posició molt còmoda, està a l'oposició, dona un suport extern, Convergència està al govern des de fa 4 anys, amb tot el desgast que suposa haver de fer ajustaments en el pressupost, d'una bola de deute que no va generar. Bueno, doncs això, aquest efecte desgast hi és, i això doncs és obvi que també té un efecte, no? Però bueno, jo és que no, jo miraré el resultat electoral, miraré la participació. Per mi el fracàs serà si els catalans voten poc. Si quedo primer però els catalans han votat poc, és a dir, si Convergència no queda primera però els catalans han votat poc, tindré un sentiment agredolç. Perquè tan important és la participació com tan important és que la suma dels partits per consulta sigui molt clara des de la majoria que tingui, no? Per tant, jo la primera sensació que tindré és la participació. I després veurem com va, i ara no puc predir res perquè tot està molt obert. És a dir, PP i PSOE ja de facto són una coalició que contra Catalunya va votant sistemàticament de manera conjunta, i això ja ve de l'Estatut del 2006, l'acord va ser claríssim per no cedir l'agència tributària, no cedir el traspàs de les infraestructures. Però és una, per tant, el pacte PP-PSOE ja de facto està funcionant des de fa molts anys en temes referents a Catalunya. O, per exemple, tot el disseny radial dels AVEs, les votacions de PP i PSOE han sigut sempre idèntiques a la Comissió de Transports del Congrés dels Diputats. I això ho explica Germà Bel, que va ser diputat del PSOE a Madrid. Ell diu que des de l'any 2000, quan l'Aznar dibuixa ja l'Espanya radial ferroviària d'AVEs, això ho han compartit. O els aeroports sense avions que s'han construït és PP i PSOE. O les autopistes radials i autovies buides que han construït a Espanya. Això ho han fet PP i PSOE, indistintament de quan s'han rellevat governant. Per tant, en els grans temes de país, el disseny de la tarifa elèctrica, el projecte Castor, la sortida de Bankia, que ho van fer, tot això ho van generar socialistes i PP i ho ha rematat després, el que són les grans empreses regulades, els grans negocis madrilenys, tot això ja són una sola cosa, PP i PSOE. I això la majoria dels catalans ho està veient, per això els penalitza electoralment. Ja veurem, però potser el 25 de maig és el primer dia en què PP i PSC queden en tercera i quarta posició a Catalunya. I posats a dir resultats, a mi m'encantaria que Iniciativa fos tercera. Jo, diàleg, ja a aquestes alçades de la vida ja no... Soc molt desconfiat, no? I per tant, jo, fins que no hi hagi una proposta escrita i concreta sobre què entén el PSOE per federalisme, que porta 35 anys esquivant aquesta pregunta, no dono cap credibilitat a aquesta persona ni en aquest partit. Jo vaig amb un compromís personal solemne, molt clar. Jo, com a cap de llista de Convergència, he de vetllar perquè hi hagi una coherència en els dos partits que han acceptat anar junts. Unió va acceptar anar junt amb Convergència en aquestes eleccions, se suposa perquè té moltes més coincidències que discrepàncies. Si no, Unió hagués pogut concórrer per separat o amb una altra coalició que ell hagués decidit millor per als seus interessos de partit. Però clar, jo entenc que si Unió va darrere de Convergència, en temes de país és exigible, des del punt de vista de la gent que votarà aquesta llista de Convergència i Unió, que hi hagi el mateix percentatge de vot comú que hi ha al Congrés dels Diputats o al Parlament de Catalunya, és a dir, el del 100%, llevat d'algun cas concret de consciència que es pugui produir momentàniament. Per tant, el meu compromís
personal, Ramon Tremosa farà tot el possible per garantir que el percentatge de vot al Parlament Europeu serà el mateix que el que hi ha al Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats. I més quan el president Mas i Convergència Democràtica lideren aquest procés cap a la consulta i l'estat propi. El que no tindria sentit és que Unió seguís anant a les llistes amb Convergència per discrepar d'aquest assumpte troncal pels catalans i per Convergència. Per tant, jo crec que aquesta vegada sí que tindrem actuació conjunta. I com que en el Parlament Europeu no hi ha disciplina de vot, això fa que jo hagi pogut treballar molt amb el Junqueras quan hi era, amb el Romeva, amb la Maria Badia. Per tant, tu pots amb moltes coses signar esmenes conjuntament, signar preguntes conjuntament, presentar mocions signades conjuntament. Per tant, aquí l'actuació pot ser conjunta independentment del partit que estiguis, i ens interessa també en el Partit Popular Europeu, que serà un dels dos grans grups de la cambra, tenir una veu diferent del PP espanyol per poder donar informació de primera mà als diputats del seu grup.